Qualsevol que volgués refrescar-se amb un plat de xíndria o un plat de meló podria fer pagant un euro. També tenien a la venda tiquets per al sorteig d'una panera de fruita solidària i els diners recaptats anaven tots els projectes de l'entitat de Mans Unides. Estem treballant pel projecte a desenvolupar a Serra Lleona, on es construirà una escola de secundària que donarà feina a 36 professors i escolaritzarà 486 nens joves que d'aquesta manera intentarem revertir la seva situació, perquè són nanos que van agafar en un moment determinat el fusell i ara pues, intentarem que agafin un llibre i que tinguin uns estudis i escolaritzar-los durant uns anys que allà l'ensenyament no hi arriba. La fruitada solidària la fem per recaptar diners per acabar de cobrir aquest projecte que és a nivell comarcal del Vallès Oriental. Així doncs, una iniciativa que ha tingut una bona acollida amb les activitats que es van fer al centre de Cardedeu.